Aquest és el rei, tio. 1045. En teoria, quan estem? 1250. Així això ho vaig retocar i... No? Ja ve. A 1045 d'alçada? Sí. Ah. Hem pujat 1045 metres, 1050 metres pujant. Perquè just a baix són... Podem comptar el que has pujat. Ah, vale, puedes el desnivell. T'ho poso al costat. Alt? No, altitud. Alt. Bueno. Això són els... No, bueno, Això és l'alçada. ja canvia, però. Algú té aigua? O no? Tens, tu, que té? No. No, però ara... Coco! Tu neteja això ara. Ah, que el va parir.